Como mueves. ¿Cómo que está? Músicas sonadas. Esteu escoltant a Baus tocant en el menjador de la seua casa al barri del Cabanyal. Hi ha una taula a un cantó que serveix per a plantar 4 peces de metall que són les que estan sonant ara mateix. Està improvisant, fins i tot, quan acaba em dirà que li ha donat una idea per al seu pròxim concert a Barcelona. Toni, que és com s'anomena, és una rara avis de la música clarament lligada a l'underground de la música electrònica a València. El seu treball en el port marítim li va inspirar per fer la música que més li agrada escoltar, l'industrial més primitiu, però a més industrial de veritat, construint-se els seus propis instruments amb ferros i habilitat manual. El creador no només ha de tindre una proposta diferent, sinó bona, i Baus la té. Porta uns 5 mesos tocant i ja està recorrent tots els garitos de València i fins i tot de Barcelona. Després d'escoltar-lo un poc més, ens seurem i parlarem amb ell, mentre fuma i beu cervesa, de la seva música. Li fa mandra, perquè fins i tot no li agrada gens anomenar-se músic. Però encara no. Ara toca seguir escoltant-lo, i te demane per favor que facis el treball d'imaginar els objectes que està tocant, que tingues un moment d'abstracció. Només ficant-se dins se pot gaudir veritablement d'una proposta com aquesta. Tu treballaves en el Port de València, Sí. i que a partir de treballar, i òbviament per la música industrial, al final has barrejat, no? el treball i la música que a tu t'agradava. Com va ser? Sí, bueno, de alguna manera a mi sempre m'ha agradat l'industrial, no? El més primitiu. I comenci no fa molt, bueno, adquirir un parell de cintes i tal, i fer música, i al final per necessitat, claro, jo volia reproduir, ¿no? El ruido del ferro y de la maquinaria. De alguna manera ya en el sintetizador eso era muy difícil o imposible, no era un so fidel lo que yo buscaba. Y al final, pues, mirant per ahí, no? Vaig veure que fabricant els meus propis micròfons de contacte i les meves estructuretes de metal, pues, podia fer lo que buscava. Clar, i els instruments que tenim ahí, que t'has construït tu, són propis de la pròpia experimentació o has agafat prototips que havies vist? Ha sigut una barreja un poc de les dues? No, la veritat és que quan començo a fer-los no pense en el que vaig a fer. Estic ahí en el taller i agarre coses que tinc al meu voltant i vaig pegant i colpets per veure com sona i si m'agrada pues m'imagino com serà, no? Després de passar-ho per els pedals. Claro, totes aquestes coses les passe per un reverb, un delay, una distorsió, un fuzz. Sí. Entonces, pues, li dona més
més cos al so i més... Quan tardes més o menys en fer... En construir-ho no? Sí. Depèn, però no sol tardar més d'una hora. No? No. I quants tens? Pues així en casa tinc 4 o 5 i en el taller tinc ahí a mitad fer i tindré un fum. Hi ha sons, òbviament, més versàtils, altres que utilitzaràs per a... Tinc un ahí que és el meu favorit, que vaig utilitzar fleques, que és un material prou fi i vibra molt i trobo un so prou guai. De moment és el que m'agrada a mi. Però és que és també un poquet d'experimentació, prova i error, no? Hasta que no arribo a casa i ho prove no sé com va sonar i no sé com va ser. I també... Sí que més o menys puc saber, puc fer-me una idea de com va ser, però no és molt precisa. Clar, perquè és que no és tant el tindre, per exemple, coneixements musicals, sinó més intuïció musical. Òbviament. I coneixement del propi material, que és el que te dona... Correcte. Potser el teu treball, no? Claro, sí, el meu treball... Bueno, jo crec que també per un poc de culpa el meu treball no? De que m'agrada tot el que m'agrada. Perquè, claro, ahí és tot sons de maquinària continua, ruido i més ruido. O sigui, t'inspira el teu treball? Sí, m'inspira. També utilitzes peces de metall per a utilitzar-ho, però és també molt manual, no? La pròpia manipulació. Claro, és que el contacte en la mà produeix unes vibracions que no si jo li colpeche en un altre de ferro, perquè el so ja és diferent, varia. Si jo el mateix instrument, si el colpeche en ferro, el colpeche en les mans o en una goma, en cada cosa que la colpeche sonarà distinta. Perquè la gent entenga, són peces de metall que estan construïdes de maneres diferents. A aquestes peces de metall li fiques un micròfon de contacte. Correcte, sí. Jo soldé un cable de audio a una monedeta, que és un maldit, no? Un piezo elèctrico, i res, això té un jack, ho passe ja per pedals, la cadena d'efectes que tu vulguis, no? Jo en este cas pues, gaste 2 reverbs i una distorsió i un fuzz. Bueno, al final de la cadena un loop, que cada vegada sí que faig un loop i se va quedant el loop ahí sonant. Clar, amb això és molt difícil. Te preguntava al principi fora de micròfons si tenies si tenies música gravada i tal, però en realitat és molt important per a tu el fet de fer l'experimentació en directe. Sí, correcte, sí. Més o menys puc saber el que vaig a fer, però no és com te deia antes, tampoc és una idea molt precisa. Perquè en els sintetitzadors que gaste per al directe, que solen ser 2, tampoc gaste seqüències. Jo quan vull que la nota sone, pues, li dono a la tecla i me sona, no? Perquè com és una música molt que barreja des del drone allà el noise, no? El industrial més agressiu, pues sí, és una experimentació pura i dura. De fet, en el directe a vegades passen coses que me fan que tot soni diferent, no? O li golpechen una cosa que no tenia pensat i descobrisc un so ahí mateixa i l'utilitza. Creus que aquesta intuïció és una cosa que tens tu, per dir-ho d'alguna manera, per ser músic, és una intuïció que pot tindre tot el món? Tampoc me considero músic, no sé, me costa un poc encara que me diguen que soc músic. Però... I d'on te ve la intuïció? D'on creus? O creus que tot el món pot tindre aquesta intuïció si l'aprèn? Jo crec que sí, que la gent pot fer... Tot el món pot fer coses així, no? Simplement interessant-se i experimentant. És que al final l'experimentació és el que te du a descobrir coses que no sabies tu ni que podies arribar a fer, no? Jo fa uns anys me diu algú que estic ahí en ferro fent música i fent tal i no m'ho crec, vamos. I això sigui un poquet, pues jo experimentant, tocant i interessant-me un poquet per l'assumpte. Vols dir que la gent potser aprenga a tocar l'ukelele perquè és molt fàcil, no? I no té temps. No. Amb temps es pot fer això i sense temps sí, jo crec que sí. Es pot aprendre a tocar igual que la l'ukelele, síntesis, que compres un sintetizador.
I la primera vegada que vas així amb els ferros, com La se queda? primera vegada, fue nervios que los tía. Me sigue en la apertura del umbral, sigue el primer bolo. Y ahí vas a descubrir que tengo que aïllar els ferros para que els monitors no me acoplen en els micros. Com se queda la gent quan veu la proposta? Perquè, clar... Hombre, ni han dos tipos de personas, ¿no? Es que vienen sabiendo que van a sentir, porque ya les agrada este tipo de música. Sí. Y después estás que están por ahí, que no saben lo que van a ver y se sorprenden una por el tipo de música, no? Porque a mi me he sentit això, y dos pero bueno, quan veuen els artiluchis i tal fets, entonces ja s'estranyen més. Clar, perquè el no tindre música en internet, hi ha molta gent que ara va als bolos o coneix a la gent a partir d'internet. Claro. No és el teu cas, perquè portes també poc temps... Claro, jo el que tinc en internet són un parell de vídeos en YouTube, Sí. imatges que he gravat en el curro o per ahí, i li he afegit Eso. algunes gravacions que he fet jo d'ací. També és molt visual, no? L'espectacle que tu fas no és com un DJ ficant un pendrive, no? Sinó que Correcte, bueno, sí. jo estava flipant en els 10 minuts com estaves manipulant i es notava com estaves improvisant, no sé, també és... Sí, estàs contínuament. Si deixes de tocar els ferros, si deixes de tindre contacte amb el que tens damunt de la taula, deixa de sonar la música. I en aquest sentit, el ficar-te en una cabina un poquet perd un poc d'essència Sí, això és ja que tens que estar davant de la gent, tens que estar propet i que la gent ho veja. I acompanyar amb visuals també m'agrada fer imatges que grave del treball i tal, que és maquinària, entonces Fas tu mateix ficar-los també? un poc en situació. O fas tu mateix també els audiovisuals? Sí, grave simplement són imatges de les màquines treballant i els projectes darrere meu i ja està. En poc de temps, perquè des de l'apertura d'Ombra l'han passat... Sí, molt poc de temps, sí, portaré 4 dies, com aquell que diu. Però ja, bueno, vas a tocar a Barcelona, has tocat ja en València un parell de... Bueno, més d'un parell de vegades. Sí, en Barcelona vaig tocar en la Meteoro, en la festa del Preumbral també, Sí. companys d'Umbral, estan fent un molt bon treball. I en el Pim Pam Pum vas tocar la setmana passada, sí, en la Peligro, que van endurar Dave Phillips. I res, la pròxima és en l'altre Pim Pam Pum, el dia 20, ara el dissabte me'n vaig a Barcelona, que tocaré en el Donations, que és un evento benèfic, que tots els diners que recauden serà per les necessitats de Barcelona. Sí. I després a la residència, el dia 31 de maig, que duen a Container. És molt... Bueno, ja vaig a fer un poquet El d'espam. que t'anava a dir és que són prou dates, no?, per haver començat fa... Sí, jo crec que fa bueno, uns lo del mesos. principiant, no? Ara moltes dates i després ja baixarà la marxa.